La modificació pressupostària de 9,6 milions d'euros que impulsa el govern de Junts per Tortosa i el PSC tirarà endavant. El portaveu de Ciutadans, Miquel Albacar, ha anunciat que s'abstindrà en la votació facilitant així la seva aprovació. Albacar ha explicat que la modificació pressupostària dona resposta a bona part de les demandes dels ciutadans. Més ajudes socials, un pla director de millora de la via pública i més suport a les associacions. També s'ha acordat amb el govern presentar al·legacions al Pla de Protecció del Delta de l'Estat espanyol. Albacar ha justificat que l'objectiu de Ciutadans és fer una política útil i el govern ha donat resposta a les seves peticions. El que nosaltres hem anat demanant durant les diferents mocions, durant tota la nostra tasca aquí a l'Ajuntament, ara, en aquest cas, sí que s'ha escoltat per part de l'Ajuntament. Al final, nosaltres el que volem és que s'escolten els problemes reals de la població i vam marcar aquestes 4 directrius en fets concrets i tot ha sigut a tot que sí. Llavors, entenem que no és per un capritxo nostre, sinó que és el que ens transmet la societat. Nosaltres ho hem plasmat en uns documents, ho hem entregat a l'Ajuntament i a l'equip de govern, i l'equip de govern en tot ha dit que sí. Inclús a mode d'exemple, que és el menys aplicat a la ciutadania, el del Delta de l'Ebre, de les al·legacions, dins del govern està el Partit Socialista que no volia i igualment s'ha fet. Per tant, nosaltres el que ens centrem és en ajudar la població, més ajudes socials, una inversió en les coses que realment necessita la ciutadania, d'eliminar barreres arquitectòniques i arreglar la via pública que estava deteriorada, i després de donar més suport a les associacions. Ara hem aconseguit tot això, en altres casos no ho havíem aconseguit. Ara bé, Albacar ha dit que Ciutadans no podia donar un vot favorable al 100% a la modificació pressupostària perquè no s'identifiquen amb totes les qüestions que s'hi han inclòs. Nosaltres hem aconseguit marcar aquestes 4 directrius, que són el que nosaltres portàvem al programa i el que nosaltres creiem que la societat necessita. Hi ha altres coses que no ens identifica i no estem plenament en línia. Per tant, en una abstenció ja s'aprova i aconseguim el que nosaltres volíem, i el més, tampoc no volem anar més enllà. La modificació pressupostària s'aprovarà en un ple extraordinari aquest dijous 1 d'abril a les 8:15.